Como foi tão bom a gente se encontrar. Estaba precisando de algo. Bueno, Miguel Ángel, dime, ¿cómo están hechas estas hamburguesas y este embutido? Sobre todo con mucho amor y mucha creatividad, porque llevo muchos años experimentando cómo dar de comer a las personas de una mejor forma y con mayor calidad. Y entonces hemos llegado a un punto que hacemos embutido vegetal con formato de hamburguesa. Es decir, morcilla de cebolla, longaniza, chorizo y sobrasada. Y estamos encantados porque hace poco que hemos empezado y el resultado es fantástico. A los niños les gusta también, ¿no? Me han dicho que son igual más difíciles de engañar. A los niños les apasiona. De hecho, esta semana hicimos una encuesta por restaurantes que nos están comprando y nos dijeron que han sustituido los espaguetis por los embutidos vegetales línea Bercher, porque a todos los niños les encanta, los tienen atrapados. ¿Cómo habéis conseguido el sabor, el color, la textura? Pues con años de trabajo. Yo la verdad que soy un apasionado cocinero, me gusta muchísimo la cocina y en casa desde hace unos 20 años que somos vegetarianos y me resistía a olvidarme de los productos cárnicos y al final hemos ido trabajando hasta conseguir los productos que llevamos. Fèiem cervesa però a casa i ens picava el cuquet, cada vegada en fèiem més quantitat i tal, i fins a que vam decidir posar-ho en marxa perquè, no sé, ens agradava molt la cervesa artesana, n'hi havia poca oferta aleshores, estic parlant del 2007, i ens vam llançar un poc a l'aventura. I ho fèiem ecològic per principis, vamos, que... Me comentan para que el espectador ho puga entendre que és una cervesa ecològica i que és una cervesa artesana. Molt bé, doncs mira, ecològica és aquella cervesa elaborada amb ingredients provinents d'agricultura ecològica. Això és lliure de pesticides, lliure de transgènics i en principi és una agricultura respectuosa amb el medi ambient. I artesana és una cervesa elaborada a escala humana totalment, és una cervesa sense filtrar, sense tantes tecnologies com n'hi ha ara, no? És una cervesa 100% natural i molt més rica, per exemple, ja he dit, no està filtrada ni pasteuritzada, acaba de fermentar en el seu propi envàs, el gas és totalment natural, no du cap additiu ni conservant, i en aquest aspecte sí, que serà com la feien els monjos fa 1000 anys, no? Diuen que és una cervesa molt diferent a una cervesa industrial i és veritat, vamos, no té res a veure, el contingut de gas és prou més baix i no un flatant, la gent li agrada també per això, inclús a gent que no li agrada la cervesa diu, la vostra m'agrada, o gent que normalment no li agrada una cervesa negra, aquesta a vegades li agrada. I són particulars, tenim 4 tipus i cadascuna sembla agradar-li més a un tipus de gent, o sigui que és genial, perquè cadascuna troba el paladar perfecte. Ara, té un efecte antiressaca total, perquè conté el pòsit del llevat, té molt d'aport de vitamina B12 que protegeix el fetge i pots pillar-te una bona bufa, però la ressaca ni la veuràs. Molt bé, moltes gràcies. També recomanem el consum moderat de cervesa, a veure si... Sempre quis. Toca no seu corpo é viajar no céu.